Bon dia. Ui, i què lleves d'hora? Sí, és que avui anar a estudiar no estan a la Bíblia. A primera hora s'està molt tranquil. I llavors la gent s'omple la boca dient que els estudiants viuen de puta mare. I tu? No pares d'estudiar? Ni dormint? Que tinc els exàmens a sobre. M'he de posar les pites. No, així m'agrada. Així m'agrada. Que tu estudiïs i ara hi ha que penqui. Allí estava nerviós per això de la feina. Nerviós? Però si l'únic que ha de fer és portar paquets d'aquí cap allà. Dani, per ell és important, eh? I per mi també. I a ell no fa falta que li diguis que té una feina de nerviós. Cafè està fred. És d'ahir. Qui ha aquestes hores? No sé. Oscar? Santiago, he estat trucant al mòbil i no responia. Està dormint. Collons, hem d'entrar a córrer d'aquí mitja hora. I quan tregueu d'aquí al magatzem? Amb el trànsit que hi ha aquesta hora no sé si arribarem a temps. Collons, sí que comencem bé. Té media de feina i ja fot tard. Ara surt. Què ha passat? Res, que es pensava que entrava més tard. Els enganxen els llençols, home. No ho té com a crítica, eh? No, potser una mica. Vull dir que aquí el primer dropo sóc jo, el d'aquesta casa. Però si s'ha de currar, s'ha de currar. Tu, no sé si m'explico. Òscar, tio, ho sento, m'he clavat. Va, anem, que a primera hora l'encarregat està d'una mà llet que no hi ha qui l'aguanti. I si no som puntuals, l'haurem de sentir tot el matí. És d'ahir, sí. Va, tio, que no vull bronques. Va, deixem que mengi alguna cosa o vols que em desmai a mig matí? Té, Iago. Oh, oh. Vinga, adéu, que vagi bé, eh? Adéu. Adéu. Diu que el Fidel té alguns cops i que el Paco encara li estan fent proves. No en tenim diagnòstic abans de dir res als familiars. Quin desastre. Estàs tan tranquil, agafes el cotxe i en un moment tot se'n va a la merda. De vegades no cal agafar el cotxe per enviar-ho tot a la merda. Els accidents són imprevisibles. Sí, els accidents, sí. Porta'l el cafè. Sí, esclar. Avui començava el Iago a treballar, oi? Sí. I què, has sentit el despertador? Perquè aquell... A la nit aguanta el que sigui, però llevar-se d'hora no està fet per ell. S'ha adormit. Vaja. Però amb l'Òscar se n'han anat corrents i segurament han arribat a temps. Ja veuràs com després d'uns quants dies de treballar s'haurà acostumat al nou horari. El que s'haurà d'acostumar és a treballar. Tant. Vinga. Salvetes. Ah, molt bé. Molt bé. Gràcies. No res. Vinga. Un, dos. Doncs al final sort que heu arribat a temps, no? L'Òscar corria amb la furgo, que no sé com no ens han fotut la multa. I com ha anat el primer dia de feina? Estic fet caldo. M'he passat 7 hores carregant i descarregant. No li tinc l'esquena. Que ni me la noto. Pobret. No, ja sé què vols dir. Jo quan vaig treballar descarregant camions, vaig durar 2 dies i em vaig carregar les lumbars. Max? Recordes? Ja t'hi acostumaràs. Se't posaran uns bons braços. Escolta'm, ara el que has de fer és anar cap a casa a descansar, eh? Sí, ja m'agradaria. L'imbècil de l'encarregat m'ha trucat i diu que hi vagi la tarda, que hi ha molta feina. Collons, comencem bé. Jo no l'he enviat a la merda perquè està massa cansat. Però et juro que si m'ho torna a demanar, que et diu el sentit. Acabo de parlar amb l'encarregat. I m'ha dit que està encantat amb tu. Que si continues així no et faltarà mai feina cap magatzem. Que canya, no? Aquest et va bé? Són 10 metres. Ah, collons. Bé, ho vaig obrar. Molt bé. Molt bé, gràcies. Vagi bé. Adéu. Són 2 euros. Sí, també vull un parell de retoladors fluorescents. Un de verd i un de rosa. Són pel Max, que està a l'exàmens. Mama, espera'm, que vinc amb tu al Peris i t'ajudo amb la compra. Però afanya't, que no treballes avui. Faig el torn de tarda. Ja està? Merda, no, necessito 2 fotocòpies del DNI. Iago, mira, vaig tirant, eh? Espera, que són 2 segons. T'espero al bar. Què us passa? Dóna'm el carnet.
Hola. Ei. Que no tens torn de tarda? Són quarts de cinc. Sí, ma mare, hi vaig. Puc passar? Sí, estava a punt de ficar-me a la dutxa, però passi. He escapat un momentet del peris per treure'm l'olor de les sardines del dinar i per descansar una mica, que sense el Fidel tinc el cap com un bombo i ara m'he de tornar a posar. Què volies? Què et passa amb la Clara? Que encara esteu emprenyades per mi? No. Mama. Està sortint amb el Poli aquell. Jo ja li dic què en penso, però evidentment ella fot el que li dóna la gana. Ja tant és, que faci el que vulgui. No tant és no, Iago. El Sergi està buscant el teu amic Jota. La Clara fa 4 dies ja va estar a punt de cantar-li tot. I ara es veuen cada 2 per 3 i es fiquen junts al llit. Sí, però si no em va delatar en el seu moment, doncs no ho farà ara. I si el Sergi està fent tot això per treure la informació, si sospita alguna cosa? No, la Clara no està en burra. Doncs de vegades ho sembla. El Sergi va començar a rondar-la just després del robatori aquell. Quina casualitat, no? I ara s'ha ficat en aquesta casa i ja no necessita cap excusa per tenir-los vigilades a les dues. I de passada, tu. Només li cal esperar que algun de nosaltres fiqui la pota. No, ningú ficarà la pota. No, tu i jo segur que no. I el Max potser tampoc, però de la Clara ja no em puc respondre. El Marina ho té tot controlat. D'acord. Després passo pel teu despatx i ens ho mirem. Tio, no et passis. Entesos, quedem així. Vinga, fins ara. Adéu, adéu. Hola. Què fas? M'espero per treure diners. No, no parlo d'això. Va, digue'm què busques. No entenc què vols dir. No sóc jo qui no entenc què estàs fent. Em pensava que després de l'interrogatori que em vas fer ja t'havia quedat tot clar. Però veig que no. I per què ho penses, això? Doncs perquè no pares de passejar-te per aquí. Sí, mira, no sé com t'ho fots, però miro, miro, sempre t'acabo veient. És que treballo aquí a prop. Ah. I la Clara també és feina. Mira, tio, t'estàs equivocant. Ah, sí? Bé, jo només sé que des d'aquell robatori has començat a aparèixer per aquí, saps? Quan ningú t'havia vist el pèl en anys. Si tu no has fet res, això no t'hauria de preocupar, oi? No, jo no em preocupo. L'únic que em sap greu és per la Clara. Ella es mereix algú que vagi de cara i si tu tens altres intencions... Mira, nano, jo no tinc per què donar-te explicacions de res. Està bé que et preocupis per la Clara, però deixa-la en pau, que ja és prou grandeta. I el més important, deixa'm en pau a mi. Ei! Què feu? Estàvem parlant de motos. Allà n'hi ha una aparcada que és una passada. La veus? Sí, és un model que no es troba fàcilment. No. Bé, ja continuarem parlant, eh? Jo vaig tirant que faig tard a la feina. Molt bé. Adéu. Adéu, adéu. Adéu.